Els músics de Bremen. Les bessones són al camp, amb voltes de mossos i molins de vent. A quin conte som? Pregunta l'Anna. Oh, em sembla que aquest cop l'avorria ens ha castigat de debò i ens ha enviat a treballar al camp. Remulla l'Helena. Passejant trobarem un pallès que correa la terra amb un ase avorrit, vell i atrudit. Mireu com suda aquell pobre home, diu la Helena. I el seu amo no sembla gaire content, segur que preferiria tenir un tractor. Afegeix la Teresa. Treballaria més de pressa i assegut. Ja és hora de plegar i les nenes ajuden a l'ase a anar cap a casa. Gràcies, nenes, m'estic fent vell. Abans no em calia cap ajuda. Es diu agradits i molt trist, mentre la Mas, la bruixa, vol convencer al pallès que es compri el fantàstic tractor que anuncia per la televisió. Per fer més fàcil, li dona una targeta de crèdit que fa aparèixer un encanteri. Passa. A l'estable, l'ase els explica la seva vida i els canta una cançó molt trista. Que bé que cantes! Li diu l'Anna. Hauries d'anar al concert de jazz de Bremen. Segur que triomfaries. Passa. Però l'endemà l'ase encara estava més trist. Un noi i lluent tractor està a la porta del mas i el pallès només pensa en estrenar-lo de seguida. Uf, ara sí que no en tinc marge. Somia l'ase. Doncs decidiré canviar de feina. Fa l'Helena. Sí, anem al concert de Bremen. Si et queda força per arrossegar la barca fins al canal, ja tindríem mig de transport, diu l'Anna molt contenta. Al cap d'una estona ja naveguen pel canal. Van cap a Bremen. L'ase du el timó. La bruixa els persegueix amb la bicicleta. Les bessones li han tret l'escoba. La barca s'atura. A l'escofla allà rep un gos molt eixerit que s'explica que el seu amo ja no el necessita. Ara per vigilar té càmeres de vídeo per tot arreu. Així ja tenen altre passeig a la barca cap a Bremen. En aquell moment l'avorrida arriba tan esfermada que amb la bicicleta cau al canal. Les bessones fan una xopa de riure. Beure més xopa que un poll. El fan un fart de riure. Torneu-me l'escola! Crida ella espipada. Però la bruixa no trae remei que fer autoestop. Una furgoneta plena de lladres s'atura. Ella li diu que si l'ajuden a recuperar l'escombra, els ajudarà a robar els diners de les entrades del concert de Bremen. Sota un pont hi ha un gat. Un gat vell i aquí el teu amo ja no l'estima. Què saps cantar? Li pregunten. I tant que sé! Fa ell. Doncs ja tenim un altre company nou de viatge! Exclamen tots alhora. Passa. Al vespre
Mentre l'Helena salta d'una barca per preguntar-li on passarà la nit. A dins descobreix que està a punt de cuinar un pobre gall desplomat. Ja no necessita que tingui un despertador. La Helena es rescata, tindrà un cantant professional a la banda. S'està fent de nit i encara falta un bon tros per arribar a Bremen. Com que estan molt cansats, decideixen aturar-se a descansar una mica. Deixen la barca a prop del molí, que sembla abandonat, i acosten per comprovar si hi ha algú. Miren per la finestra. A dins estan els lladres, sopant amb el menjar que han robat. De cop la finestra s'obre de bat a bat. Les espelmes s'apaguen i tots senten disparats al molí. Quin desastre! Els lladres l'avorrida. Fugen pensant-se que la policia els ha enganxat. Mentre la furgoneta, la bruixa veu la barca abandonada. Al darrere tot aquell enrenou hi ha les bessones. Gireu cua, nois, que tornem! Crida l'avorrida. No era la policia qui ens ha enxampat, sinó unes nenes entremaliades i 4 besitoles. Quan arriben al molí, tothom ja dorm pacientment. La bruixa els explica el seu pla als lladres, mentre ella recuperava la seva escombra. Ells respectaran les nenes. Però això no serà tan senzill. Enmig de la foscor, les bessones i els seus amics es desperten i lluiten per desfer-se. Els lladres fugen convençuts que lluitarà amb una cova de fantasmes. Els animals creuen que els lladres ja no tornaran mai més i ha decidit quadrar-se a veure'l morir. I aquí és el començ que des d'aquell dia serà un grup de músics de jazz més famós de tota la història, la fantàstica banda de Bremen. Un aplaudiment, sisplau.